No tinc problema. ¿Qué te explica lo que es la AGO? No, No me va a Mira, m'ha començat a dir paraules Te rares. explico lo que es la AGO. La AGO es la Asamblea General Per Ordinaria. què comenceu parlant raro, tio? Parleu normal. AGO. A-G-O. Asamblea General Ordinària. dels Ordinari Cortes no és algo Catalans en la qual se voten moltes coses, entre les quals La independència. ninguna mos importen. O sigui, absolutament ninguna mos importen. Però fa 2 anys se va votar la fusió. Algo s'ha dit MBR. LDMR, Moro de les Ramblas. Hauríeu d'obrir un tortell de Nadal. Però com toqui la fava, mos tanquen lo canal. Perquè jo me follo amb mare. Seria a domicili. Fruteria a domicili. M'agafo el plàtano i me venen melons. Però això, què fot, Víctor? Està pixant. No diré món, No diré molt. però Lavabo. al lavabo no. El lavabo que li va donar Jercuís. Al lavabo no ha anat a pixar. Està molt a prop, trobo jo. M'alimento. I a part, tu estàs calent. Pégale. Aquí algo. ¡Fla! Igual estem a Ja Lleida. està. Estem a Lleida. Mira, per les pintades... Bueno, igual... Què posa? Sisplau, posi'm 2 nens sense cap tipus d'enfermetat venèria i posi'm... Ivan, No podem perquè no volem, perquè som subnormals. Però, ui. Anar a llegir en veu alta. Trobo que... Llegim-ho, per què no? Per què Però no? els bebès morts en quin estat estan? Líquid o sòlid? Mort. Freds. Depèn. De primeres freds. Jo et donaré un dato millor. Tu saps que un bebè ben trencadet a trossets pot capir en una motxilla escolar? I que per motius legals això és mentira? El Guillem, no me vaig treure la ESO, el Guillem també. No, és que no tinc motxilla escolar. No sé, junteu caps. Bueno, és el que va fer ell, juntar caps.